Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja saben, avui divendres, formato express, molts temes damunt de la taula, molts o pràcticament tots ells més que interessants, i els nostres convidats ja a punt per a comentar-nos què és el que pensen de lo que està ocorregent en la nostra ciutat a nivell polític i a nivell no polític, perquè de tot, com en botica, tocarem en el dia d'avui. Així, pues, sense més preàmbuls, coneguem els nostres convidats. Alba Frasquet, Partit Popular, bona nit, benvinguda. Molt bona nit, moltes gràcies per tornar a La Cafetera. Nova etapa i que es presenta interessant, no? Un otoño caliente que ja es va apuntar des d'esta mateixa taula i que, bueno, cada dia pareix que cal fer més l'ambient. Sí, que ara unes eleccions municipals és el que sempre té, no? Que en setembre ja es comencen els motors a calentar-se. Miquel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Continuem en l'otoño caliente perquè jo estic notant unes vibracions, aixina com abans n'hi havia més nervis per part de la gent que està en política. Ara també es nota un poc el nerviosisme per la gent del poble, no? La gent està un poc dient què és el que passarà, perquè n'hi ha molta marxa, n'hi ha molta moguda. No, és evident perquè n'hi ha molta diversificació de partits, apareixen com esclatassangs i sobretot ara que n'hi ha pluja, desapareixen, uns estan ací, altres allà, altres neguen que formen part. Aleshores es presenta molt controvertit l'aspecte polític en dia, sobretot la pregunta si el Partit Popular es mantindrà a l'alcaldia, si mantindrà la majoria, si revalidarà o si augmentarà o baixarà, i per contra, què passarà en l'aspecte de l'esquerra, que cada vegada se veuen més partits i més nerviosos, nerviosisme, perquè és todo contra Torró, todo contra el PP i nada para Gandia. Sí, però en este cas, Alba, també entre els partits que estan proliferant per part de l'esquerra es peguen prou entre ells. Sí, bueno, yo creo que... Pero es lo que dice Miguel Pérez. Al final el objetivo de todos estos partidos sería juntarse todos después de unas elecciones municipales con la minoría de la gente que lo haya votado para quitar a Arturo Torró y en este caso al Partido Popular del gobierno. ¿Que se pegan entre ellos? Bueno, pues peor para ellos, ¿no? Al final cada uno tiene que ver si quiere estar en política por favorecer o beneficiar a su ciudad o por favorecer o hacer lo contrario al enemigo, que en este caso parece ser que siempre es el Partido Popular. Entrem ja en temes, Miguel, però una última qüestió. En un putxero normalment tots els ingredients fan que estigui bo, però si hi ha aquest putxero per clavar-li coses, li poses xocolata, li poses anxoves o all i pebre, doncs la veritat és que pot pegar un pet espectacular. Lo millor del putxero són les medalles del caldo. Correcte. I que es talli, com dia ma abuela. Bé, doncs anem ja directament en el temari, perquè en este cas m'agradaria parlar d'un tema que està pegant ja coletades fa molt de temps, i és el caso Innova. Ja saben vostès que per part del Ministeri es va rebre una subvenció determinalista, finalista, per a aquest edifici que es va quedar simple i escuetament en l'esquelet. No anem a parlar de l'edifici, no anem a parlar d'aixos diners, però sí que anem a parlar de la imputació, en aquest cas, que hi ha hagut sobre tres persones, Fernando Mut, José Manuel Orengo i, crec recordar que era Ana García, correcte. El tema és el següent, per què el senyor Mut va dimitir del seu actual partit, del que era coordinador de Ciutadans, i el senyor Orengo i la senyora Ana García, de momento, de Rositas. Què penses al respecte, Alba? Bueno, el tema Innova, yo creo que todos los ciudadanos ya serán más o menos conscientes de lo que es. 5 millones de euros para un edificio que se recibieron directamente del Estado, que eran finalistas y se tenían que haber gastado los 5 millones de euros íntegramente en ese edificio, y el señor de turno, el que gobernaba en ese momento, el señor Orengo, y el señor Fernando Mut, que era el concejal en este caso de urbanismo, decidieron que esos 5 millones de euros preferían gastárselo en otras cosas. En otras cosas, llámese crucero Los Borgia, llámese... desfiles, cabalgatas y gastos... Todos los gastos varios o facturitas varias, como las tildó la concejal Ana García. Y entonces ese edificio se quedó, como hoy está aún, enfrente de la gasolinera del Politécnico, con cuatro barrotes, por decirlo de alguna manera, un esqueleto que no ha servido absolutamente de nada. No tenemos edificio Innova, no tenemos los 5 millones de euros, con el impedimento encima de que hay que devolverle al Estado esos 5 millones de euros porque eran finalistas y si no se utilizaban para ello, se tenían que devolver inmediatamente. El señor Orengo y el señor Fernando Mut dijeron que no había ningún tipo de equivocación y que ellos habían decidido
las pautas o los pasos a seguir en el transcurso, y nos encontramos con que para ellos no tenía ningún tipo de importancia el no haberse gastado los 5 millones de euros donde se lo tenían que haber gastado, y muy a la contra, la semana pasada el mismo juez imputa tanto al Fernando como al señor Fernando Mut, al señor Orengo y a la señora Ana García por el caso Innova. Las conclusiones: el señor Fernando Mut dimite inmediatamente como coordinador del partido de Ciudadanos en Valencia, y la señora Ana García y el señor Orengo, que es diputado en la provincia de Valencia, como si para ellos no fuera la cosa. Digo yo que si están imputados por la misma causa y uno dimite de sus cargos, los otros dos deberían de hacer lo mismo. Así parlem, Miquel, de honradez política en el cas del señor Mut. En tots els respectes, cosa que dubte, sí que parla d'honradez política del seu partit, que no permet a cap de imputat, o el PSOE igual li dona dianes que floreades? Sí, però ja vam assistir a lo que deia Ximo Puig, que hi ha diverses tipologies d'imputació des del Partit Socialista. Una cosa és estar imputat per un delicte, per un robo, per una malversació de fons, de caudals públics, i altra cosa és una imputació administrativa. Cuidao ahí. Resulta que n'hi ha diverses imputacions, però bé, consupant-se lo coman, no? En aquest cas ja que tindré clar que Fernando Mut ha optat per eixa vessant de dimitir... Fernando Mut, repetim, o el partit que no admet aquest tipus de coses? Jo crec que el partit que no ha admès... A la fi afecta la persona, perquè el partit continua i la persona és la que pren la decisió. Tal vegada sigui una jugada maestra de Fernando Mut, que acostumatges té, és a dir, que potser resulta que no passa res i el desimputen i torna a veure com tenia raó, però això ja temps al temps. Ara anem al Partit Socialista. És evident el que ha explicat Alba Frasquet del cas Innova, tots ja ho saben, però jo torno a repetir, si els diners estaven, com diu el senyor Orengo, paguen-se. Per què Clàssica Urbana abandona l'obra i envia un escrit el 8 de juliol dient me voy a mi casa porque no he cobrado 1 milió d'euros? Si està bé, pague-se. I encara no així ningú va dir, mire, com estaven ahir no ens dio la gana pagar-li a esta empresa de Gandia i no ens dio la gana solucionar l'Innova. Altres calces seran on està construït l'Innova, que està pegat a la Marxal, on ara tots es rasguen les vestidures perquè va a un parc aquàtic i on fa no molt de temps anava a una ciutat olímpica, però ara resulta que el terme és per a uns bo i per a altres no. En definitiva, imputació, ara s'esclarirà què és el que ha passat, veurem si està ben gastat o no ben gastat aquest diners que evidentment era finalista per al cas Innova, i per últim, el que són les responsabilitats polítiques, uns ja les van tindre i altres es reneguen a no tindre-les. Curiositat també, Ana García, regidora d'Economia i Senda, que estàvem en la Champions League, que estàvem en tots els llocs, que Gandia era el municipi més sanejat de tots, en el 110% d'endeutat. Ahí tenim la mostra. I ahí sí que tenia que dir alguna gent, mire, menys rotllos en els plenos i vostè portava les finances, vostè portava les arques municipals i ens ha portat a esta deriva. I per últim ja, curiós que el senyor Orengo no apareguera el dijous al plenari. Curiosíssim, això va ser realment un dato més que interessant. I parlant de finances, Alba, m'agradaria que parlàvem també d'aquest informe de morositat, perquè és que per part del Partit Socialista, això és l'hecatombe multiplicat per 7 i l'holocausto caníbal i eròtico festivo, sin embargo les coses no van tan mal, al contrari, crec que estan fluint conforme toco. Bueno, es curioso que el nombrado recientemente secretario de Economía del Partido Socialista, el señor Salvador Gregori, me da la sensación que quiere hacer una especie de méritos dentro de su mismo partido, porque él mismo se autodenomina número 2 en las próximas listas, y empiece a hacer lecturas muy equivocadas sobre tanto el informe de morosidad como la estabilidad presupuestaria. Sobre el informe de morosidad o sobre la estabilidad presupuestaria podrán haber conclusiones políticas diferentes, pero conclusiones técnicas solo puede haber una. Palpables. Técnica, en papel solo hay una. Y es que en el 2010, a 31 del 12 del 2010, la inestabilidad presupuestaria de este ayuntamiento con el Partido Socialista gobernándolo y el señor Orengo a la cabeza era del menos 49%. Del menos 49% en el 2011, por decirlo de alguna manera, en solo 3 años se ha pasado a una inestabilidad presupuestaria que sigue siendo negativa, pero que es del menos 6.5. Es decir, pasar del menos casi 50% de inestabilidad presupuestaria, que al final significa la diferencia entre tus gastos y tus ingresos, al menos 6,
creo que es un dato más que relevante como para quitar peso a las, permítame la expresión, a las tonterías de que pueden decir estos señores ahora que quieren hacer méritos, que se equivocan totalmente de la realidad. Máxime, cuando no se puede pedir o no es pot demanar un sol euro al banc. Bueno, teòricament, perquè tenim una ciutat endeutada, com he dit abans, del 110%, que és el màxim, que hauria de ser un màxim de poder endeutar-te de 4 anys que governes, és a dir, deixar la caixa conforme, pam dalt, pam baix, l'has agafat tu quan eres alcalde, doncs ara resulta que hi tenim aquestes xifres, que han permès balafiar diners i diners, els bancs, com ja s'ha dit moltes vegades, tiraven confeti i altres ballaven. Ahí tenim el resultat. En aquest cas, Alba, bueno, missatge positiu per a la ciutadania. Sí, positiu, sigue siendo negativo el dato, ja, sí, menos 6,5, no nos vamos a engañar, pero del menos 50% de inestabilidad presupuestaria, que es la diferencia entre tus ingresos y tus gastos, insisto, al menos 6, creo que es un porcentaje más que importante. Y no lo dice solo el Departamento de Intervención y de Tesorería del Ayuntamiento, sino que lo dice el mismo Ministerio. Y por hacer un apunte sobre el informe de morosidad, en tan solo un año, a 30/6/2013, al 30/6/2014, un año después, el informe de morosidad aumenta en 2 millones de euros. ¿Por qué? Principalmente por la no permisividad, por la situación económica que tiene este ayuntamiento, de pedir un solo crédito. El señor Orengo tenía a su disponibilidad pólizas a corto plazo de 22 millones de euros al año, que eso le podía permitir pagar muchas facturas a proveedores. Nosotros no tenemos esa posibilidad. Claro. ¿Vale? Entonces, si en un año el informe de morosidad aumenta en 2 millones de euros, que a mí personalmente no me parece ninguna locura teniendo en cuenta cuál es la estructura de gasto de este ayuntamiento, porque el señor Gregori suelta en un artículo de opinión que el ayuntamiento de Gandía, semana que pasa, aumenta la morosidad en 1 millón de euros. Por 52 semanas que han pasado, desde el 30/6/2013, estaríamos hablando de 50 y pico millones de euros. ¿Este señor de qué va? Estos datos, lo único que hacen, porque es muy fácil hablar, decir barbaridades y no contrastar nada con informes o con datos. Oiga, ¿no se da cuenta que decir mentiras solo va en perjuicio suyo y de su partido? Si ya tienen poca credibilidad y siguen diciendo estas burradas, peor será la credibilidad que tenga cara al ciudadano. Bueno, canviant de tema, senyor Pérez, perquè hi ha, per a mi, dos tipus de memòria, la històrica i la selectiva, i pareix ser que la memòria històrica per part del Partit Socialista ha desaparegut, perquè anem a parlar ara del pla de Viales. El govern ha fet una proposta per a tindre, mantindre i arreglar durant 20 anys els carrers, places, etcètera, etcètera, de la nostra ciutat amb premeditació, és a dir, com es tenen que fer les coses, és a dir, en el temps tenen que arreglar este carrer, posar aquestes jardineres, etcètera, etcètera. I ara, ahir, el senyor Mascarell va dir que mai s'havia fet a tan llarg plaç una cosa d'aquestes característiques i sense consultar amb l'oposició. Vinc a dir tot això perquè jo recordo que sí, hi havia un cànon, el cànon de l'Auia, que no era a 20 anys, era a 25. I, oh, curiositat, en un any va desaparèixer 55 milions de nanos. La gent es preguntarà què era el cànon de l'Auia. Recordem, estaven, en aquest cas, manant el Partit Socialista i la famosa frase de traduït el ple de condicions que vam descobrir que els ciutadans de Gandia parlaven gandiano. És a dir, es va traduir el ple d'una ciutat de Múrcia a Gandia. I es va traduir en valencià i murciano va donar lloc a gandiano. Aixòs 55 milions d'euros que percebia l'Ajuntament de Gandia, una de les bases primordials, com tots els oients deuen de saber i televidents, era per a poder reformar les canalitzacions. Hi ha llocs a Gandia que encara tenim tuberies de fibrosament, tuberies que perden aigua, tuberies... I aleshores, doncs, això s'havia de fer una canalització nova, es permetria regular el que és la pressió de l'aigua i les pèrdues. Aleshores, seria invertir en la ciutat i en un cànon a llarg plaç. O, quan arriba el Partit Popular i pretén fer coses similars, però no gastant-se els diners, sinó invertint-los en el pla de vials, i fa un cànon per a 20 anys. Ja està mal fet, és a dir, la memòria històrica, que del PSOE ne sap molta i li agrada, i la selectiva, en aquest cas la selecciona. I aleshores ja que tinc de clar que la ciutat de Gandia n'hi ha carrers que estan perfectes, o bé, o asseats, evidentment,
tot allà que compta les vegades que s'ha actuat en ell. Però ningú ha vist si baix, per exemple, hi ha que posar-li més ahorra, si hi ha que posar-li un mallat o si hi ha que canviar l'estructura del carrer. I a més n'hi ha altres carrers en la ciutat de Gandia que, com ja he dit així en ocasions, fa 25 anys, és a dir, des del segle passat, que no s'han tocat. N'hi haurà altres que són bruts, foscos, per la ubicació, perquè no li pega el sol, perquè n'hi ha finques, perquè passen camions pesats, el que siga. Però tot això s'ha de fer. S'ha de veure si la mateixa persona que alça el carrer el tanca, si el pinta, si posa un mobiliari urbà, si resulta que la zona de jocs de la placeta Escolomeig, del Prado o del Jardinet, ara no, o de l'Elíptica, de qui és responsabilitat? Ah, no, és que jo, però el piso de terra qui el forada? Però és que la baldosa... És un cúmul de circumstàncies que aglutinant tot, en aquest cas en un paquet com ha fet el govern de Gandia, jo a priori ho veig que està bé. La previsió, algo que abans no n'hi hava, ara pareix que sí que n'hi ha, però clar, lògicament, veus discordants en algo que pense, també és algo ben pensat i ben fet. Es algo positivo, es que siempre estamos en lo mismo, al final algo positivo para la ciudad de Gandía y para sus ciudadanos, el Partido Socialista lo traduce siempre en algo negativo para su propio interés. ¿Por qué para su propio interés? Porque ellos han estado 28 años gobernando en esta ciudad y se preocuparon mucho más por otros temas u otros intereses que por beneficiar a los ciudadanos. Lo que estabais comentando de parece mentira el señor Mascarell, cada día que sale en rueda de prensa me sorprende más que diga que no recuerda un plan a tan largo plazo y el canon del agua, que era el canon del agua, a 25 años y encima lo que tú tendrías que haber gestionado el dinero, hablo en 25 años de esos 55 millones de euros, te lo gastaste en un solo año. Es que yo veo absurdo esas cosas. Pues canviem de tema perquè vostè coneix la Sagrada Família, no? La que es troba en Barcelona i per a mi és el monument més emblemàtic en diferència que hi ha en tota Europa. Pues així també han tingut Sagrades Famílies, en l'única diferència que quan estaven pràcticament finalitzades s'han caigut i no ha quedat ni una xesca d'arena. I vinc a dir això, per exemple, en moltíssimes obres que s'han començat, s'han acabat, però en el plaç d'un parell, tres d'anys, han tingut que remodelar-se una altra vegada perquè estaven fetes una autèntica cataplasma. Llàmese la plaça del Prado, llàmese mil. En aquest cas, entrem en obres, perquè Gandia realment està patint, entre cometes, moltes obres, però aquest patiment és molt menut, tenint en compte que els plaços es compleixen. I ahí sí que podem parlar de moltíssimes obres que s'han fet en el plaç determinat, en el mínim perjuí i molèsties per al veïnat. Sí, és el microurbanisme que està aplicant el govern de la ciutat de Gandia i en aquest cas són moltes obres, menudes obres, que es va embaratar per un tramvia que valia 16 milions d'euros, el canvi un tramvia per 10 projectes per a Gandia, se n'han pogut eixamplar a 14 o 16, benvinguts siguen, perquè és el que realment la ciutadania vol. El veí que li molesta o que ha vist que la plaça del Jardinet o la de Corea, el tramo Corea-Jardinet, porta 20 anys o 25 anys o 30 sense tocar-se en els taulells negres i els arbres foscos, aleshores el que vol és que actuen. Com? D'aquesta forma. Actuant en cirurgia urbanística. S'entra tal dia, s'acaba tal dia, ho paga tal o ho cobra fulano. En aquest cas, el que passa és que venim d'una època de bonança en la construcció, de bonança en els bancs, de bonança en els impostos, i aleshores el que es feia és obrir carrers en canal, ja veurem quan es tanquen, ja veurem el que duren, ja veurem. Prova de mostra, diu, és que sempre dius el mateix. No, ahí tenim la plaça del Tirant. La plaça del Tirant està inacabada i es va inaugurar. Doncs això és la botó de mostra. I la que teníem en Nazaret també. Evidentment, la plaça inclinada. Aleshores, què passa? Que la gent està farta d'això. Si li molesten les obres, perquè són molèsties per a tots, el que vol és que dis-me quin dia comencen i dis-me quin dia acaben. Pam dalt o pam baix, depèn de la pluja. El que no pot ser és, ja veurem. I en aquest cas, benvingudes siguin aquestes obres que han permès que el Prado canvie i que zones de Gandia canvien, que carrers que estaven abandonats estiguin ben fets. I en aquest cas, les obres són el que hem dit, microurbanisme en favor del veí. Perquè en aquest cas, tornem a repetir la paraula, són obres molt emblemàtiques, que teòricament tenen un temps prou llarg, però que es complisc, lo de la moto, la plaça del Prado o el parc Joan Fuster, en el que jo he tingut constància, de fet ha preguntat a diverses persones que són habituals d'este parc i estan desvanides, un parc que era un autèntic pulmó de Gandia que va deixar de respirar, ara li s'ha fet el boca a boca i torna a respirar, s'ha quedat preciós. Claro, es que es lo que estaba comentando Miguel Pérez. Hablamos de obras inacabadas, el Parc Joan Fuster se empezó en el 2004, si no me falla la memoria, y nunca lo terminaron.
ha sido este gobierno el que ha tenido que ir 10 años más tarde a terminar lo que el Partido Socialista abrió y fue incapaz de cerrar. El Parc Joan Fuster, el Chardinet, una demanda de los vecinos de hace muchos años. El Clot de la Mota, que se ha quedado precioso. El Clot de la Mota, la Plaza Prado, bueno, todo eso. Este año va a ser el año, o yo creo que será un año importantísimo para el barrio de Corea, por la remodelación de la calle Tosal, por el Chardinet, por el Joan Fuster, por la remodelación del Colegio Cervantes. Pero es que yo quisiera recordar, porque la memoria es muy importante, que en el Chardinet estos señores del PSOE querían abrirla en canal para hacer un parking subterráneo, otro de los parkings que ya, otro parking más, ¿no?, de los parkings conocidos en Gandía de superávit, evidentemente no, sino de infrafinanciación y de sobrecoste siempre al Ayuntamiento de Gandía. Estos señores querían abrir un barrio de tantos comerciantes como es el de Corea por la mitad para hacer un subterráneo abajo, y hoy, con menos dinero, financiado, porque debajo de, bueno, financiado con una empresa privada, se están quejando de la remodelación que vamos a hacer en el Chardinet. Vamos a hacer un parking en altura y todo el bajo contendrá un supermercado que tendrá que pagar un canon, y con este canon se podrá pagar la cimentación que se haga del parking en altura. Esto es gestionar, lo que hacían ellos no era gestionar, ellos se lo daban a una empresa y si usted tiene su déficit ya lo asume el ayuntamiento, no se preocupe. Així ara també muntaria jo negocis, perquè en aquest cas, quan va guanyar el Partit Popular, senyor Pérez, s'acabava la cultura. No sé per què no van haver 1.584 manifestacions, perquè el Serrano s'anava al traste, el Teatre del Raval desapareixia, li botarien foc. I ara resulta que, oh sorpresa, el Serrano funciona en 4 gallets millor que mai. Resulta que la UPC, que va dir que era la cabosse, que això era un desastre, que s'anava tot al garete, té més inscripcions que mai, en el mateix preu de sempre i en més cursos que mai. És a dir, que les coses primeres tenen que tastar, veure, provar i després parlar, no al revés. Sí, però en aquest cas tenim en compte que venim d'una època de 28 anys de govern socialista en connivència amb altres partits, i aleshores què passa? Que la cultura sempre ha sigut patrimoni de l'esquerra, patrimoni de, en aquest cas, del Partit Socialista. I s'ha demostrat que la gent que gestiona i fa cultura li apanya la cultura i la fa bé. Mane qui mane, i ahir tenim les proves de la Universitat Popular de Gandia que han augmentat les inscripcions mantenint el preu, és a dir, que si la UPG funcionava a Gandia després de 31 anys, en aquest cas el Partit Popular ha continuat en el mateix model, no ha tocat ni ampliat l'oferta, és a dir, que no me val allò que tot el que fa el Partit Socialista s'ha destruït, no, el Partit Socialista ha fet coses bones, mireu ahir. Ara, tres calces són el tema del Teatre Serrano, o el tema de la cultureta que tots coneguem, que si mires els noms i els cognoms i el que són les empreses teatrals o les empreses que participen, sempre tenen el mateix cognom. És a dir, tenen una relació interina entre ells que sempre són els mateixos. Per això, tal vegada, foren els primers en alçar la veu en què amb el Partit Popular s'acabaria la cultura. No, mire, no. Es pot gestionar millor que es feia abans. Prova d'això és que el Serrano està privatitzat. Miren vostès quina oferta cultural de sarsuela, d'òpera, de tot el que vulgui el ciutadà, tenim al Teatre Serrano. Un Teatre Serrano que recordem que estava tancat a lo millor quan la gent demanava aquestes ofertes. Però és que anaven al tema d'horaris i conforme s'apanyava ahir. En aquest cas és una empresa privada que el que vol és ofertar a públic i guanyar diners, evidentment. Lògicament, l'empresa privada està per això i de vegades funciona a les mil meravelles, perquè aquesta empresa privada el dona l'opció, Alba, que pugues anar a veure un concert de heavy metal o pugues anar a una sarsuela. Abans no tenies opció. Antes variedad no había, es lo que estábamos hablando. Es que con el Partido Popular ni se ha terminado ni se terminará la cultura, pero es que la cultura no es cultureta. Son dos cosas diferentes. El Partido Socialista, que siempre ha estado pactando en esta ciudad con el Bloc, ha instalado la cultureta en este país, en esta ciudad, mejor dicho. ¿Cómo? Con los correllenguas famosos, con todos los temas de izquierda radical que querían ellos. Entonces yo con esto que te quiero decir, que con el Partido Popular se vea muy a las claras que el Teatro Serrano se ha privatizado y con ello se ha conseguido que el que lo tiene que gestionar se tiene que buscar la vida para ganar, si quiere ganar. Claro, tiene que hacer una oferta amplia. Y no será el ayuntamiento quien le diga al ciudadano de Gandía lo que tiene que ver en un teatro.
No, será el empresario en este caso el que, sabiendo lo que se puede ofrecer, ofrecerá los diferentes temas. Lo que has dicho tú, igual un concierto de no sé qué, que una obra de teatro, que lo que sea. Entonces, por terminar, una cosa. Lo de la UPG. Más cursos, más inscripción y el mismo precio. El Partido Socialista se fue de este gobierno diciendo que sería un fracaso, que sería un desastre, queriendo única y exclusivamente implantar el miedo. A las claras se ve que no, sus efectos no se han producido. Sí, porque en este caso yo puedo decir que el 14 de noviembre del 2015 ya habrá una trona, si Guasarte o Andivine. Estos ya o Andivinen, estos van per davant del que tiene que pasar. Pero después no saben decir, señores, ens hem equivocat, aplaudim esta gestión. Sí, és normal. Poques vegades hem vist el Partit Socialista en els tres últims anys aplaudir qualsevol acció que siga. En la boca menuda ni ho diuen, és a dir, a vegades van a actes o a situacions on ells mateixos, ho veus per l'expressió de la cara, de que saben que està ben fet, doncs pues ni això, i això és el que honra un polític, que té que baixar al coso de l'arena, té que parlar en el públic, en la gent, saber el que vol, i en este cas no estar idolatrat, que és el que passa quan has estat tants anys en el poder i no has baixat mai al carrer a veure què és el que ocorria, i ahí està el botó de mostra. I no se mos olvide parlar dels centres de majors, que també han incrementat els cursos, també, bueno, pràcticament no donen abast a les hores que tenen de treball, en este cas en Corea i en Roig de Corella, i no ens oblidem que a partir d'ara estarà el centre d'oci Joan Climent, en el que és pràcticament al costat de la Casa de la Marquesa, on també en el cor de Gandia la gent major podrà disfrutar d'aquest jubileo, que diu la seva paraula, dels que estan jubilats. Exacto, es que fue un compromiso del Partido Popular cuando estaba en las mismas elecciones, en su programa venía y lo que promete el Partido Popular lo hace. Y esto era una promesa y se ha materializado. Porque en este caso son muchas las promesas que se han cumplido, señor Pérez. Sí, pero tornant a eixa de vuelos de la gent major, de la gent gran, únicamente he de convidar a los televidentes a que passegin per el passeig de Germania. Si veuran la cantidad de vuelos y vuelos de gent major que está sentada en els bancs, que no sabe qué hacer un dissabte, pero les farà un diumenge. En la meva época era anar a l'hogar. Sí, señor. Pensionista. Aleshores, el que es tracta és de donar-los una oferta també a aquest grup de gent que moltes vegades està obligada i que està obligada a viure o a reviure, a altra vegada a ser pares, perquè la situació que tenim fa que els vuelos agarren els xiquets, vagin a peixigue, i dissabte i diumenge què fem? Pues en aquesta promesa de l'espai, i benvingut siga el nom de Joan Climent a este centre, aleshores fa que es complete una sèrie de promeses que el Partit Popular va prometre, valga la redundància, abans d'eleccions. No totes es podran, evidentment, tampoc sabien com estava la caixa. I aleshores s'ha pogut fer el que s'ha pogut fer i es continuarà i s'intentarà arribar al final de la meta amb el més encertat possible, el més construït possible i que l'examen siga una revàlida de tot el que ha passat. Entrem en recta final, dos escassos minuts, uno per a cada un, perquè el que està claríssim és que cada vagó del tramvia està convertint-se en algo realment que li feia falta a la ciutat i no ese tramvia llamado deseo. Bueno, sí, no sé si los telespectadores se acordarán de aquella promesa del Partido Socialista de gastarse 16 millones de euros en las vías, que no en un tranvía, en las vías de un tranvía, el tranvía se pagaba aparte. Hoy se han materializado más de 12 proyectos de lo que estaba hablando justamente Miguel Pérez, de micropolítica, de microobra, de obras importantes para esta ciudad, no de macroproyectos como llámese Palacio de Congresos, como llámese el Palau de la Música, de arquitectos de renombre mundial, que solo el ayuntamiento sabe lo que nos costó anteproyectos de estos señores, para que luego no se materializara nada. Que se han desvanit, en este caso en el aire, ¿y por qué encontré un tranvía no un telefèric? Pues perquè el telefèric... A lo mejor puga ser la pròxima promesa electoral, no? Un telefèric, des de Santa Anna hasta la platja. A veure quanta massa que era copiat del Tibidabo. Ja. Entonces, en este cas, tenen en compte que el tranvia, fins i tot en el tranvia, que era fàcil, ja començant enganyant en la imatge virtual del carrer Tossal, de si on estem ara, els estudis de Tele7, fins a on arribava. Però on arribava? Diu el Marcelino Pérez. I del Marcelino Pérez al Club Nàutic? Diu, ja veurem. I del Club Nàutic a lo que és Bahamas i el final de la platja i Avui Blau? Diu, ja veurem. Això era la forma de planificar. Com que ja veurem? Jo per què vinc un tranvia del carrer Tossal al Marcelino Pérez? Correcte. Que parlem clar,
Mira, això valdria el que siga. Si és que ahí estan també els números del tramvia. Era un exemple calcat de lo que costava els aparcaments, de lo que costava totes les concessions de l'Ajuntament de Gandia abans. I ahí hem tingut, afortunadament, menys mal, perquè el Bloc siguera en contra, imagina't. Correcte, pues no tenim temps per a més. Molts temes sempre en el tinter, que bueno, ja saben, el temps passa quan un està a gust rapidíssimament. Esperem que també vostès ho hagin passat el millor possible, com diguem sempre, que tinguin l'última paraula. Alba, gràcies, bona nit. Moltes gràcies a vosaltres. Miguel Pérez, moltes gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres. I a vostès, bona nit, gràcies.